La confiança ciutadana és cabdal perquè funcioni bé un estat, per generar creixement econòmic i per disposar de qualitat democràtica. I per això el govern ha aprovat una estratègia anticorrupció i per l'enfortiment de la integritat pública. I ho ha fet tenint en compte dos aspectes, el com i el què. El com, escoltant la ciutadania en tot moment i tenint en compte l'evidència internacional. I el què, concretant 25 mesures que siguin avaluables i que es puguin desenvolupar en un període curt de temps, en 2 anys. D'aquesta manera, amb mesures concretes i avaluables i que siguin controlables per la ciutadania, d'aquí 2 anys les podrem mesurar, les podrem explicar amb l'ajut de la ciutadania i esperem haver pogut incrementar la confiança en el bon funcionament de les institucions públiques. Nosaltres no som el primer país que ens enfrontem a problemes de corrupció, és un problema que s'ha notat en molts altres llocs, i per això és tan important conèixer el que ens diu l'evidència, perquè hi ha molts altres països que ja han posat en marxa mesures i podem veure quines funcionen, és a dir, quines es podrien aplicar al nostre país, i sobretot podem veure quines no funciona, on sabem que posar diners públics no ens servirà de res. Una de les punts forts d'aquesta estratègia és que s'ha pogut combinar el que és el contrast entre l'evidència i la participació ciutadana. Per tant, moltes d'aquestes actuacions, 25 actuacions d'estratègia que s'han proposat, són fruit de veure si la ciutadania en el procés participatiu les ha proposat i també si hi ha la certesa que aquestes actuacions tenen una eficàcia provada en altres països. Per tant, no es tracta de fer propostes perquè sí, sinó de fer propostes a partir d'una informació prèvia.